segrestar una noia perquè es casi amb tu. Sembla el guió d'una pel·lícula, oi? Doncs a Kirguistan existeix una tradició coneguda com alakashu, que encara avui es dona en alguns casos, tot i que és il·legal quan hi ha consentiment. Bàsicament, quan un noi vol casar-se amb una noia, ell juntament amb alguns familiars o amics la porta fins a casa seva. Un cop allà, les dones de la família intenten convèncer-la perquè accepti el matrimoni. Li expliquen que serà una bona esposa, que formarà part de la família i si finalment accepta, li posen un mocador blanc al cap que simbolitza que ha acceptat casar-se. Mentrestant, la família del noi avisa els pares de la noia perquè sàpiguen on és i perquè comencin les converses del casament. El més sorprenent és que algunes noies acaben acceptant moltes vegades per la pressió social o per la por de tornar a casa després d'haver passat una nit a casa del noi. Tot això és important saber que aquesta pràctica és il·legal quan es fa sense el consentiment de la dona i cada vegada hi ha més persones a Kirguistan que lluiten perquè desaparegui del tot. Jo quan ho vaig descobrir em vaig quedar de pedra. Tu n'havies sentit a parlar?